El procés de documentació és imprescindible de dur a terme per no incórrer en errors històrics. És interessant perquè et permet anar estirant el fil de la història, però després, a l'hora d'abocar els documents a la novel·la, he procurat que sempre anessin acompanyats des del punt de vista de la protagonista. És a dir, que siguin vistos des de les emocions i dels sentiments que li provoquen a ella el fet d'assabentar-se de la informació que contenen. Són documents sobre la guerra que expliquen una història basada en fets reals. Haver fet la recerca de què va passar ha estat per a mi una manera de no deixar-los caure en l'oblit. Haver-la escrit ha estat una manera de preservar o, més que res, d'exposar la memòria. Una memòria silenciada que, malauradament, encara és vigent, encara és present.